Lafuente, president del Partit Units per València. En Miquel Ramon Iquiles, candidat a l'alcaldia de València. En Carles Xoví Anyó, candidat a les Corts Valencianes. D'Enric Ramon i Montanyana, president del Partit Units per València a l'Almasra. Veïns i veïnes del nostre poble, amics que avui ens acompanyeu, bona vesprada a tots i benvinguts a este acte de presentació de la candidatura d'Units per València. Avui és un dia especial per a mi, un dia en el que em presente públicament com a candidata per a ser la pròxima alcaldessa d'Almàssera. Almàssera és el poble que m'ha vist créixer, un poble per el que duc treballant 8 anys com a regidora, amb esforç, il·lusió i dedicació. Em presento a l'alcaldia en l'únic compromís de treball per Almàssera, un compromís basat en la transparència, proximitat i tracte igualitari per a tots. M'he proposat ser una alcaldessa capaç d'escoltar a tots e intentar solucionar cada un dels problemes del nostre poble i els seus veïns. Vull que tingueu la confiança de que jo, junt als homes i dones que formen la meva candidatura, serem capaços de crear l'ambient de benestar que Almàssera no hauria haver perdut durant aquests 4 anys. No m'agradaria caure en la mateixa tàctica que utilitzen el Partit Popular i el PSOE, on el que prima és l'insult, la crítica destructiva i no traure ninguna solució per al ciutadà. Però m'agradaria fer una reflexió. El Partit Popular d'Almàssera ha afirmat que busca la majoria absoluta, perquè no es pot governar en un soci de govern que no es sap si te va respaldar en totes les decisions. És cert, i em sent especialment orgullosa de les decisions que hem pres com a regidores Raquel i jo, respaldades sempre per el partit, i de no haver aprovat allò que no creiem que era per el bé comú de tots els veïns del nostre poble. No per a un sector de la població a canvi de traure rèdit polític. Així és com ha actuat el Partit Popular d'Almàssera. Units per València no ha aprovat ni aprovarà mai favoritismes entre els proveïdors, que no es tracte el col·legi públic a Raiset com un tema prioritari, ja que són els nostres fills els que ho estan sofrint, que no s'apoye el sector de discapacitats del nostre poble, que el PP dua consellers a 2 mesos vista de les eleccions per a prometre coses que després no va complir, que no es tracta igual a tots els veïns i associacions d'Almàssera, que es facin procediments urbanístics que no estan dins de la legalitat en tal d'aconseguir vots. En fi, Units per València sempre actuarà en el convenciment de governar per tots els veïns, siguen de la ideologia que siguen, on predomina el bé comú per a tots i del nostre poble. No caiguem en el bipartidisme, tots junts podem, tots junts anem a ser capaços de tindre l'Almàssera que volem. El divendres passat es va fer pública la candidatura d'un altre partit polític. Una candidatura que no vaig entrar a valorar, ho farà el poble, però em crida l'atenció el número 3 de la llista. Què pot aportar al poble una persona que l'únic objectiu de presentar-se és el de la vengança i el rencor? Pense que aquest no és l'objectiu que deu de tindre una persona que es presenta a unes eleccions. Els objectius deuen de ser treballar per Almàssera en honradea i dedicació. Per això, em sent especialment orgullosa de la meva candidatura, perquè l'objectiu de tots i cada un dels components és el mateix: treballar per a que els nostres fills tinguin una escola digna, a que els nostres majors tinguin una residència, a que la nostra sanitat i seguretat
siguin les correctes, que els nostres joves disposen d'un lloc de reunió i oci, que es mantinguin els nostres parcs i jardins, que es conserven les nostres festes i costums, que es fomente l'esport, en fi, que Almàssera tinga la qualitat de vida que li correspon. Ara vaig a passar un a un a presentar-vos les persones que formen la meva candidatura. Molt bona vesprada. Benvingudes aquí a sa casa torna. I jo així en Almàssera estic en ma casa. Fa 4 anys, quan ningú donava un gallet rovellat per una idea que es dia Units per València, Almàssera va donar el primer gol de pit. Almàssera es va comprometre, com no podia ser d'altra manera, perquè la persona que ens havia inspirat i que ens havia ajudat a començar i la persona que ens va fer tirar davant, Enric Ramon, era l'alcalde d'Almàssera en aquella època. Vinguérem en un moment delicat perquè Enric no podia continuar i perquè el resto de la gent sense el pastor es trobava orfe. Encara recorde com Glòria plorava, se'n recorda? Quan es veia al capdavant d'una llista valencianista. Però també recorda la il·lusió, el comboi, la força, una gent compromesa. I m'alegra molt al veure que aquest compromís no sols no ha decaigut, sinó que s'ha incrementat i que la gent compromesa n'és més i cada volta en som més. I aquesta sala que avui està plena ho demostra. Enric, en aquest vídeo tan preciós que han muntat, altra cosa no, però aquesta gent s'ho agarra en sèrio. Quan siga alcaldessa, així n'hi haurà material. En aquest vídeo era el que deia les qualitats que deu de tindre un bon alcalde. Honradea. L'honradea és fonamental. L'honradea és el principal. Un pot tindre un partit en un logotipo preciós, nosaltres el tenim, per cert, en un ideari preciós, nosaltres també el tenim, per cert, en uns estatuts de categoria, en una pàgina web, però el que fa un partit són les persones. I si n'hi ha un partit en persones honrades, el partit és honrat. I si n'hi ha un partit en persones deshonrades, el partit és deshonrat. Es diga com es diga. Jo estic orgullós de la meva gent. Estic orgullós de ser d'Units per València. Estic orgullós de tindre a Glòria, a Raquel i a tots els demés com a companys. Estic orgullós de Miquel. Estic orgullós d'Enric. Això possiblement tots no puguem dir-ho en els seus respectius partits. Mireu si és important la gent. Fa uns dies, este dilluns, uns pocs quilòmetres lluny d'ací, o prop d'ací, millor dit, en el Puig, 2 presidents abaixaren agarrats de la mà d'un cotxe. 2 presidents en la cara forrada de baqueta. Un, el president del Partit Popular. L'altre, el president d'Unió Valenciana. I van fer una escenografia allí meravellosa en aquell fondo tan volgut per als valencians, el Puig, en la que intentaven comprar el valencianisme com si el valencianisme fos un tratge de Forever Young que uno va a la botiga, se'l prova i diu me'l quedé. Pues no. El valencianisme no està en venda. El valencianisme no és una cosa que se pugui agarrar agarrant a una persona determinada. Mireu, mentre n'hi hagi un Enric Ramon i Montanyana, mentre n'hi hagi un Héctor Villalba i Xirivella, mentre n'hi hagi un Miquel Ramon i Quiles, el valencianisme no se ven.
mentre estiguem els seus fills ideològics, el valencianisme no se ven. I això els assusta. Perquè si algo pot fer tambalejar el poder absolut que té el Partit Popular, som nosaltres. I no estan acostumats. Hasta ara, quan venien les eleccions, arribaven... Sé que aquesta sensibilitat per fi han trobat el punt d'unió que és Units per València. Sé que el valencianisme polític el representa en aquests moments Units per València i la prova la teniu així en Almàssera. En aquesta candidatura que arreplega tots els sectors de la societat, que arreplega totes les sensibilitats que necessita el poble d'Almàssera per tal de tindre aquesta presència, aquest domini del poble valencià per si mateix. Tenia preparat alguna cosa d'Enric Ramon, però jo crec que no és menester. Com me vaig atrevir a parlar del gran Enric Ramon en el seu poble? Aquest alcalde que estem tots segurs que ha sigut el millor alcalde que mai ha tingut Almàssera. Enric, tu eres un exemple d'honradea, d'una persona íntegra que ens ha ensenyat a fer política per a la gent del seu poble i mantindre insobornable front a les múltiples tentatives que has tingut. Gràcies, Enric, per estar i ajudar-nos i apoyar-nos. I és en Almàssera on millor se pot demostrar la necessitat d'este Units per València que siga la força que aglutine el valencianisme i que trenque d'una i per totes el bipartidisme absurd d'unes formacions estatals com són el PSOE i el PP que no entén del nostre poble, que entén d'altres coses, que per a prendre qualsevol decisió han de tindre que anar a Madrid i preguntar-li al senyor Rajoy o al senyor Zapatero, al que siga posterior a Zapatero. Avui, així, demostrem una vegada més que Units per València és la formació que necessita el poble valencià per a continuar sent. I per últim, Glòria, tu saps que jo tots els estius vinc un dia a Almàssera vestit de moro, que no disfressat de moros, en un entrat de morros i cristians. I tots els anys passege per tot Almàssera, ves que des d'Enric Ramon no s'ha fet res i que continua tot igual. I quan arribem al final, sempre està Glòria en eixa somriure, donant-nos les mans, agraïm-nos el que hagin passejat per al seu poble i enguany ens ha sorprès. Perquè en una força que sabem que la té, però més accentuada encara, ens va prometre que estaria allí en els pròxims estius. Que continuaria estant donant-nos la benvinguda a tots els que de fora veníem a aquesta entrada de moros i cristians. I jo, aquest dia, ja me vaig donar compte que la pròxima vegada que tornara a Almàssera seria a saludar a l'alcaldessa Glòria Ortigosa.